ets tot un home. No, mare, quin fàstic. Tinc una cosa per vosaltres, de part del pare. És una vara de mag. L'encanteri el pot fer tornar. Tornar? Tornar a la vida? Vol que això el sagrat de Zeidar! Aguanta! Pare? No marxi les cames! Ens queden 24 hores per recuperar la resta del pare. Tenim una missió! I totes les missions comencen amb la Mantícora, la intrèpida aventurera. Vols dir la Cori? Doneu-me un cop de mà. Aquestes delícies de griu haurien d'haver sortit fa estona. És la Mantícora? Busco els meus fills! Tenen una missió, però no passa res. Ja els he parlat del mapa, de la gema, de la maledicció. Oh, no els he explicat la maledicció! I què? Ah! Els seus fills corren perill! El meu instint sap on hem d'anar, oi, noi? Sí, senyor! Són gaire espavilats, els seus nanos! Oh, no! Que ens atrapen, que ens atrapen! No fa gràcia! Agafa't fort!